Perquè, bueno, elles han sigut meravelloses parlant de perspectiva de gènere, però nosaltres som unes motivades de la vida i ens encanta la nostra tesi, així que una vegada més anem a presentar què fem a la faena. Per a que no us avorriu de... A veure, que no és el tema avorrit el que estem parlant, però per a que canviem un poquet i variem. Comencem. Bueno, jo soc Anna Quiral i... Jo soc Paula Ruiz. I anem a parlar un poquet de la nostra trajectòria i a banda del que fem dia a dia al nostre laboratori. Bé, perdó. Primer, com hem arribat a ser científiques? Bueno, jo no soc d'ací de València, soc d'Alacant, en concret de Sant Vicent del Raspeig, d'un poble, i jo vaig començar allí la meva vocació científica quan vaig decidir que en el batxiller m'agradava fer algo de ciències. No sé el què, però algo de ciències tenia que ser. Així que vaig començar per ahí i ja ahí en el davant. Bueno, jo soc d'ací d'Alboraya, com antes ha dit Isabel. Jo vaig començar l'andatura sobre la passió en ciència en lo que era antes Asunció de Nostra Senyora Pío XII. Jo en 11 anys ja tenia clar que volia dedicar-me a això. Ara és Don José Lluc, si algú ve d'allí. Pío XII és Don José Lluc. I més o menys Anna i jo tenim la mateixa trajectòria, el que passa que ho hem fet en llocs diferents. Sí, jo vaig començar allí a la Universitat Miguel Hernández d'Elx i crec que és l'única cosa que tenim diferent, perquè una vegada vaig acabar la carrera ja em vaig vindre ací a València a especialitzar-me en el màster, perquè dins de la biotecnologia hi ha diverses àrees i a mi la que més m'interessava era la biomedicina i aquí pensava que tenia un poquet més d'oportunitats i em vaig moure cap ací a continuar. Sí, després se diferencien també després a l'hora de fer el doctorat, encara que és només un tràmit. El doctorat, quan tu te matricules a una universitat, però al final les dues estem en el mateix laboratori on hem fet la tesi. Al final és un poquet, em dona igual on te matricules. És més qüestió de el bagatge de la universitat, del prestigi. I bueno, Anna encara està fent la tesi, encara està en aquesta ardua tarea. Jo ja soc doctora des de fa menys d'un any, així que jo tinc ja una altra perspectiva i ja després si voleu fer preguntes al respecte ja us dic. Jo continuo sent una pringada que està en la tesis, però bueno, de la tesis se sale també. Sí, bueno, m'ha donat un poc d'enveja perquè jo no he pensat en l'estança, jo també vaig estar a Cambridge, al doctorat, i bueno, jo no està aquí a la Universitat de Cambridge, sinó que està aquí al Wellcome Trust Sanger Institute, que és una de les més importants institucions en temes de genòmica. I res, tirem avant? Sí. Bé, on estem treballant? Estem en el Centre d'Investigació Fisabio, que no sé si vos sonarà, però és un edifici prou així gran, blanc, que està al costat del mirador. També es coneix perquè se li va caure el sostre, bueno, por todos conocidos. I dins d'aquest edifici tan gran, pues no, estem en el soterrani, perquè... Estem castigats i no tenim finestres. És el que toca. I dins d'aquest edifici hi ha diferents àrees, està medi ambient, càncer, vacunes, i nosaltres pertanyem al Departament de Genòmica i Salut i ens encarreguem un poquet a nivell de bacteris, perquè treballem en bacteris, estudiar, en el meu cas, què fan i com ens afecten. Ja ho veurem. Sí, ja ho veurem. Però bueno, ahí fem coses de genomes. Bé. I... Un exemple de laboratori. Per si mai heu vist un laboratori, o penseu que és una cosa sobrehumana, no sé, és un laboratori normal que té taules, cadires i catxarros per ahí en els quals treballar i ja està. Bueno, l'única diferència que podríem remarcar respecte a lo millor a la universitat és que el nostre és com a més sofisticat i tenim els laboratoris separats en dues fases per a evitar contaminacions, com que conforme processem les mostres ja se n'anem a la segona fase on ja fem la resta d'experiments. La veritat és que és prou gran i tenim moltes facilitats allí en el laboratori. No tot és roïn, no tot és criticable. I així és un exemple de les condicions en les que jo treballo normalment. És una cabina de seguretat que serveix principalment, una,
a que tu no et contamines amb el que estàs treballant, perquè treballi amb microorganismes que poden causar una malaltia, poden infectar, i a banda perquè com estic treballant amb microorganismes, en l'ambient també hi ha microorganismes i no vull que les meves mostres es contaminen. Aleshores, treballaré en unes condicions d'esterilitat en les quals ni contamine ni em contamina a mi. I bueno, simplement per mostrar un poquet on estem treballant. Sí, bueno, pues la gastes tu només, jo després ja diré per què jo no la gaste. Bé, i una vegada que ens hem mostrat un poquet on treballem, sí, que ja continuem. Vos contaré un poquet el que faig al laboratori dia a dia, bueno, molt resumit. Bé, jo el plantejo la pregunta de som el que mengem, doncs vaig a intentar contar-vos un poquet perquè crec que aquesta afirmació seria correcta. Bé, primer que tot vos comentaré i vos presentaré a la microbiota. La microbiota, si agarrem la paraula microbiota i l'analitzem, micro vol dir xicotet, és a dir, qualsevol cosa no perceptible per l'ull, molt xicoteta a nivell microscòpic, i biota és un conjunt d'organismes vius. Simplement, la microbiota està formada per molts microorganismes, en concret bacteris, que els tenim distribuïts arreu de tot el cos. Estan en la boca, estan en la pell, estan en els genitals, però principalment estan acumulats en el que anomenem microbiota intestinal, per allò que està en l'intestí, i forma al voltant del 80-90%